explica'm un conte. El monstre de colors, d'Anna Llenas. Aquest d'aquí és el monstre de colors. I avui s'ha despertat estrany, confós, atabalat. Ben mirat, no sap què li passa. Ai, monstre, una altra vegada el mateix. Ai, noi, és que no n'aprendràs mai, Uix, va, vine. Mira, el que ha passat és que t'has fet un garbuix d'emocions. Sí, i totes així barrejades, doncs que no funcionen bé. El que has de fer és ordenar-les, sí? Separar-les i posar-les cada una a un pot diferent. Vols que t'ajudi? L'alegria és contagiosa, brilla com el sol i fa pampallugues com les estrelles. Quan estàs alegre, saltes, cantes, jugues, fas pessigolles. Bé, i vols compartir la teva alegria amb tothom. Hollywood Boulevard, higher than the haunted hills, stepping from star to star. Silver sisters open arm gates and spoken. La tristesa fa que trobis a faltar alguna cosa. És suau com el mar i dolça com la pluja. Quan estàs trist, t'arrauleixes en un racó. Vols estar sol i no vols fer res de res. La ràbia és roent i ferotge com el foc, que crema molt i costa d'apagar. Quan estàs enfadat i sents que s'ha comès alguna injustícia, vols descarregar la teva ràbia amb el primer que passa. La por és covarda, s'amaga i fuig com un ull lladre a la nit. Quan tens por, et sents petit i poca cosa i penses que no podràs fer allò que se't demana. La calma és lleugera com una fulla al vent o com un arbre. Quan estàs tranquil, respires profundament i a poc et sents en pau. Aquestes són les teves emocions i així ordenades funcionen molt millor. Mira, cadascuna té un color diferent. Groc, alegria. Blau, tristesa. Vermell, ràbia. Negre, por. Verd, calma. Ui,
Caram, i ara què et passa? I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada, deixa algun comentari i subscriu-te al meu canal. Moltes gràcies.